Anem a donar pas a la taula rodona y a l'acte de cloenda de la jornada a Lluís Companys. Tenim entre nosaltres a la taula, com vostès veuen, quatre persones que estan treballant, han treballat i esperem segueixin fent-ho sobre aspectes importants de la complexitat de la relació entre història i societat. Tenim, ho dic pel mateix ordre del programa, Josep Cruanyes, advocat i president de la Comissió de la Dignitat, Gemma Calvet, advocada, diputada, presidenta de la Comissió de Justícia del Parlament de Catalunya i Mirta Núñez Díaz de Balart, professora titular de la Universitat Complutense de Madrid i directora de la Càtedra de Memòria Històrica que aplega a diversos centenars de professors d'història. El pas dels dies ens ha fet veure canvis en algun dels càrrecs de les persones, però totes elles han estat compromeses i tenen aspectes a comentar, cadascuna en la seva especialitat i àmbit social d'incidència, sobre l'anul·lació del Consell de Guerra de Lluís Companys. Hi haurà doncs les intervencions de les tres primeres persones, 10 minuts cadascuna d'elles, i després donarem pas a un col·loqui amb aquells de vostès que vulguin intervenir. I tancarà l'acte el director del Memorial Democràtic, el senyor Jordi Palau Laverdos, el qual també farà la cloenda de la jornada. Sota aquest ordre, per tant, doncs, té la paraula el senyor Josep Cruanyes. Bé, bona tarda. Agraeixo doncs, que se m'hagi convidat per part del Centre d'Història Contemporània, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, a participar en aquesta jornada. I jo els exposaré, n'hem parlat amb els meus companys, els exposaré els aspectes, diguem, més jurídics. I així doncs, cadascun parlarem d'una part i després en el col·loqui podem completar-ho i mirar els elements que puguin ser, diguem, que puguin faltar o que puguin haver quedat foscos. La qüestió que es planteja és el fet, en aquest sentit, de la revisió, l'anul·lació del Consell de Guerra. És un fet, estem parlant d'un fet jurídic, d'un fet jurídic en el sentit que hi ha uns Consells de Guerra que es van fer, que es van dictar unes sentències i que des d'un punt de vista jurídic, en el que és l'àmbit de les sentències i, per tant, de la jurisprudència, segueixen existint aquestes sentències amb què es van condemnar una sèrie de persones per una sèrie de delictes, sentències fermes que no van ser recorregudes i, per tant, que tenen tota la validesa. Per tant, l'anul·lació d'aquestes sentències planteja una qüestió prèvia, diguem, el perquè d'aquesta anul·lació. I el perquè d'aquesta anul·lació em sembla obvi, que és que ens trobem que aquestes sentències van ser aplicades per la dictadura en unes circumstàncies absolutament irregulars, excepcionals i contra tota mena de norma, tant pel procediment com en l'aplicació del dret en els processos aquests que es van seguir i que, per tant, en una situació democràtica, per haver sigut l'eina de repressió política, doncs es planteja la necessitat de plantejar la no validesa d'aquestes sentències i, per tant, la nul·litat. Aquest fet s'ho han plantejat d'altres països, en concret Alemanya ha sigut un país on s'han fet diverses disposicions per anul·lar aquestes sentències. Quines possibilitats hi havia o quines possibilitats hi ha per anul·lar unes sentències fetes amb aquestes circumstàncies? Doncs, per exemple, països com Alemanya s'han fet disposicions legals en què, d'una manera general, s'ha declarat la nul·litat d'un determinades sentències. I Alemanya s'ha fet en diverses fases, per diversos processos, perquè ha sigut un procés d'assumir aquesta qüestió. I aquesta anul·lació comporta doncs, que aquestes sentències deixin de tenir efecte i, per tant, si alguna persona demana que una còpia d'aquesta sentència, d'aquesta persona del que va ser condemnat, se li dirà a partir d'aquell moment
que aquesta sentència és nula i que, per tant, no existeix. Ha sigut, no té cap efecte. Existia, però no té cap efecte jurídic. Bé, doncs, això a la llei de la memòria històrica es va plantejar en el debat legislatiu i el govern i les forces que van votar aquesta llei van rebutjar les esmenes que plantejaven aquesta qüestió. I per tant, podíem dir, hi havia una voluntat claríssima de que la llei de la memòria històrica només feia una declaració d'il·legitimitat d'aquestes sentències, podíem dir una condemna moral, i una reparació moral de cara a les persones afectades per aquestes sentències, doncs, que era donada als seus familiars si demanaven això. Però no anava més enllà. De tota manera, per això sorprèn i podien dir, jo diria que és una barbaritat jurídica, el decret que va fer la Fiscalia General de l'Estat quan la Generalitat de Catalunya va demanar que es fes un procediment de revisió del procés de Companys, doncs, per fer-ne l'anul·lació d'aquesta sentència. I va dir que no calia, perquè aplicant d'una manera, podríem dir, la doctrina, la legislació internacional que hi havia això, i feia referència a una llei alemanya que el que deia és que havia declarat nul·les unes sentències de ple dret directament, doncs s'havia de considerar que la llei de la memòria considerava aquestes sentències, s'havien de considerar anul·lades i que, per tant, no tenia cap efecte, no existien, i per tant no s'havia de fer cap procediment d'això, de revisió d'aquests processos, perquè aquestes sentències havien desaparegut. Jo sempre dic que l'explicació és que va venir un mag i les va fer desaparèixer. La prova de que això no era així és que un senyor que era el fill d'un alcalde de Ripollet va demanar en el jutjat militar de Barcelona que li fes una certificació de la sentència que havia estat condemnat el seu pare i que es fes constar, d'acord amb el que deia la Fiscalia, que havia quedat anul·lada, simplement. I la Fiscalia i el jutjat va contestar amb una resolució dient que no ho podia fer. No ho podia fer, perquè no hi havia cap disposició legal que hagués anul·lat aquestes sentències. I, a més, feia, és molt interessant aquesta resolució, perquè fa tota una anàlisi del procés d'elaboració i esmenes de la llei de la memòria històrica i diu, no, si està claríssim, en el procés d'elaboració es va veure que es van presentar precisament esmenes en el sentit que fossin anul·lades aquestes sentències i els partits, i enumera els partits diversos, i parla del Partit Socialista, d'Iniciativa per Catalunya, etc., van votar contra aquestes esmenes perquè no fos anul·lada. I per tant, jo no puc, simplement li faig un certificat d'aquesta sentència i no puc en aquest sentit fer-ho. Per tant, és claríssim que això va ser, diguem, una barbaritat jurídica, en el sentit un sense sentit. La Fiscalia de l'Estat el que havia de fer, sin cas, és procedir aquest procediment, tirar endavant aquest procediment, perquè va fer, podríem dir, unes excuses de mal pagador. Jo vull, de tota manera, clar, quan la via legal no hi és, l'única via que queda per anul·lar aquests processos és la revisió, que és el que ens porta a la declaració d'un procés injust i, per tant, nul. S'han fet algunes vegades diverses peticions d'anul·lar aquests processos. I, en concret, es va fer una petició relacionat amb en Joan Peiró, dirigent de la CNT, que havia estat ministre d'Indústria de la República en el moment que estava al govern a València. Doncs bé, es va al·legar amb aquest procediment, es va al·legar diverses causes, i un principi és la vulneració del principi de legalitat, estricta en el cas dels procediments penals, en el sentit que no es pot condemnar a ningú sense que explícitament un tipus penal defineixi d'una manera explícita i literal aquella conducta per la qual es fa la condemna. I llavors resultava que en el moment en què es va jutjar a Lluís Companys i que s'havien jutjat a moltes altres persones pels mateixos motius, doncs el tipus deia
quien se levante contra las instituciones republicanas en armas y tal, instituciones republicanas. Y eso va a estar durante mucho tiempo, porque fins al año 41 ho van cambiar, que ho van cambiar, tornant a posar en vigència l'article del Codi de la Monarquia, que llavors deia la institució monàrquica, que tampoc ho era. I després al final em sembla que va ser el 42, que van canviar definitivament referint-se a les institucions franquistes, del que és el delicte de rebel·lió. Bé, doncs, què en deia? Què en deia? Doncs la resolució del Tribunal Suprem, la sala militar del Tribunal Suprem, deia, parlava d'aquest fet com, sin embargo, tales imperfecciones técnicas no hacen posible autorizar el cauce de revisión de dicha sentencia al amparo de la ley procesal militar. I després es referia a que no es podien fer aplicar principis constitucionals de la Constitució del 78 amb anterioritat. Diguem que no podien ser aplicats retroactivament. El principi de legalitat, i això ho sap qualsevol persona que hagi fet el primer curs de dret i hagi estudiat les primeres nocions de dret penal, el principi de legalitat en el dret penal és un principi que des del segle XIX està en totes les lleis de caràcter penal i s'aplica d'una manera clara. No ve de la Constitució aquest principi. I que, per tant, en el codi que li van aplicar amb ell, ho deia. Hi ha un article que ho deia, que deia el principi aquest de la legalitat. Per tant, dir això, que la no aplicació és una imperfecció tècnica, no té cap mena de sentit. I després, hi ha la qüestió, del procediment aplicat. Hi ha la qüestió del procediment aplicat. Perquè, clar, s'aplica el ban del 28 de juliol. El ban franquista del 28 de juliol, que, de fet, el procediment no va ser ratificat per aquest ban, sinó per un decret posterior que es va disposar. I llavors, podríem dir, era legítim que un ban militar establís un nou procediment i establís una interpretació de la llei nova, la llei de caràcter penal? Home, no, entre altres coses, perquè la Constitució Republicana, l'article 42, que era la llei vigent, establia que la suspensió de garanties i, per tant, el fet de publicar abans, s'havia de fer d'acord amb la llei d'ordre públic que facultava el govern fer-ho i ho havia de sotmetre a l'aprovació de les Corts. En cap cas facultava ni el govern ni les autoritats militars per modificar normes legislatives i processals dels codis vigents. I l'antiga Constitució de la Monarquia anterior, l'article 17, deia «Tampoc los jefes civiles y militares podrán establecer otra penalidad que la prescrita previamente por la ley». Això es feia en casos d'estat de guerra, etc., situacions d'excepcionalitat jurídica. Per tant, era absolutament il·legítim. I el Tribunal Suprem deia, ara, fa quatre dies, «Todos los tribunales de las zonas ocupadas durante la guerra civil y con posterioridad tras la instauración del denominado nuevo Estado, entre cometas, interpretaron y dedujeron lógicamente, desde la publicación de dicho bando, que el delito de rebelión del artículo 237 del Código de Justicia Militar y el de adhesión a la rebelión del 238.2 del propio Código Castrense se entendían como cometidos contra el gobierno legítimo, que identificaban con las autoridades del denominado Movimiento Nacional. Lo que implica que, si bien técnicamente pudiera haber cierta indeterminación, això ho diu, a la vista del tenor literal de los preceptos, en ningún momento se puso en duda por quienes aplicaron las normas que la inclusión como sujeto pasivo en el concepto de gobierno legítimo se refería a las nuevas autoridades militares. Una barbaridad absoluta, porque estem en un procedimiento penal aplicant unos principios per unas interpretaciones diguem, que no son literales y estrictas del que ha de ser. Y, per tant, de dir, bé, és que només li falta dir aquí, de bona fe van interpretar que, clar, que aquells senyors eren el govern legítim. No, no, és que ens hem de regir per les lleis. I, a més, sobretot, quan això es refereix a un article, a més, que deia que es referia sobre les autoritats, diguem, i les institucions republicanes. Per tant, això ens porta a veure que, podríem dir,
l'obstrucció jurídica que ens trobem davant d'aquest procediment de revisió no s'aguanta per enlloc, i al contrari, està fet sobre grans fraus legals i grans interpretacions absolutament contràries als principis bàsics del dret fet per òrgans importants de l'Estat com és el Tribunal Suprem i la Fiscalia General de l'Estat. I aquesta és la situació. Bé, se m'ha acabat el temps i per tant, si en cas, després de les intervencions podem entrar més en les altres qüestions. Amb moltes gràcies, Josep. Passo la paraula a Gemma Calvet. Endavant. Perdó, bona tarda. Deia que estava repassant el programa de la sessió que han tingut vostès avui i s'ha de felicitar a l'Institut i als organitzadors, perquè penso que una figura com el president Companys mereix molt, però especialment mereix un repàs des de diverses visions que pugui anar més enllà dels esdeveniments, més enllà de l'anàlisi política i jurídica, i també arribar a la persona que ell va ser i d'alguna manera el per què va ser també detingut, segrestat i assassinat. No? Jo penso que avui han tingut aquí sessions molt denses i molt interessants que segurament han fet honor al president Companys. Jo els hi he d'exposar, m'ha demanat el doctor Figueres que els hi exposi, la meva participació com a diputada independent en nom d'Esquerra Republicana en la tasca del Parlament de Catalunya a la darrera legislatura pel que fa al tema de Lluís Companys vinculat als temes de memòria històrica i específicament unes pinzellades sobre la querella per crims en el marc de justícia universal que vàrem redactar i que s'està tramitant a la jurisdicció argentina en nom d'Esquerra Republicana. En primer lloc, és evident que, i ho ha exposat molt bé en Pep Cruanyes, que hem viscut la democràcia espanyola, hem viscut el gran subterfugi d'una llei de memòria històrica tardana, per tant, el gran subterfugi d'un gran silenci i d'una gran d'alguna manera connivència des del punt de vista d'aquest silenci amb el que va representar els crims del franquisme i de la dictadura i específicament amb el crim respecte a Lluís Companys, però més hem tingut sortosament de forma molt recent la sacsejada de Nacions Unides a través de dos informes molt transcendents, el 2013 i el 2014, impulsats pel relator Pablo de Greft, els poden vostès localitzar perfectament a la xarxa. Són dos informes que reproven claríssimament a l'Estat espanyol per les seves polítiques de memòria històrica i específicament per la manca de compliment de la normativa internacional en matèria de dignificació de víctimes, en matèria també d'anul·lacions de judicis i en matèria també de la comissió de la veritat. Són tres temes pendents i el que una de les recomanacions d'aquests dos informes del relator apunta claríssimament a la necessitat de reformar la llei de memòria històrica i evidentment del que va implicar la llei d'amnistia. Sense partir d'aquest punt de partida, tot el que ha succeït i amb els molts lloables esforços que s'han pogut fer des de l'àmbit polític o jurídic per recuperar dignitat, anul·lar judicis, i veiem que han patit aquestes capciositats del món jurídic que moltes vegades es converteixen en un laberint sense sortida. En definitiva, a partir d'aquests informes de Nacions Unides s'obre una nova etapa de memòria històrica a l'Estat espanyol i a Catalunya. On situem en aquesta nova etapa el crim contra Lluís Companys? Segurament la persona que els hi ha explicat la seva situació de l'exili
bueno, haurà també entrat en el moment de la detenció i en el moment del segrest i la conducció. El més important, quan jo vaig llegir doncs, els llibres sobre Lluís Companys i el llibre del doctor Benet i Jornet, del doctor Benet amb el tema de Companys afusellat, allà s'explica claríssimament que hi havia una voluntat política del franquisme d'anar contra la persona de Lluís Companys. I la primera pregunta que em vaig fer és per què? No? Repassant la seva biografia i el seu compromís polític, que avui vostès han tingut aquí molt exposat, jo vaig tenir claríssim que hi havia dues respostes. No? Una era perquè havia estat una persona absolutament compromesa, no sols amb la República, sinó també amb la justícia i amb el progrés. Era una persona absolutament refractària a aquella doble moral del fet polític. No? I això el va conduir a situacions al llarg de la seva vida doncs, amb molta tensió que va comportar inclús la seva presó i en molts casos. Però en el propi Consell de Guerra va ser un dels elements que el seu advocat, en Ramon de Colubí, va utilitzar per demanar una condemnació, un canvi de la pena de mort per una cadena perpètua. És evident que la característica i el personatge de Lluís Companys, en el moment en què va ser segrestat, com tants d'altres, representava quelcom que havia de ser considerat, i és que era un president a l'exili i a més tenia l'estatut de refugiat polític reconegut per les autoritats franceses. Motius pels quals havia d'haver estat d'alguna manera protegit, o el règim nazista havia d'haver evitat el seu segrest. En el moment en què es produeix la detenció, es posen en marxa, sobretot per part de la seva esposa, en aquell moment, la senyora Ballester, una sèrie de pressions internacionals. De fet, el mateix Nero va reconèixer que era un dels crims més horrents de la humanitat perquè era un dels únics presidents afusellats, no? El president a l'exili que van ser afusellats. Es van posar en marxa tota una sèrie de pressions internacionals pel seu alliberament que al final van conduir a que el règim de Vichy amb el règim nazi firmessin o signessin un acord d'extradicions, va ser com un acord a partir del qual aquests segrestos i conduccions que s'havien fet durant l'any 39 ja no es produïssin sense l'empar d'aquesta legalitat aparent. És a dir, van tornar a construir una legalitat aparent per poder habilitar aquestes conduccions. Ell va ser dels únics, dels últims segrestats i conduïts. Quan va arribar a Madrid va ser torturat, ja ho saben perfectament, això es coneix perfectament, i el que ha estat objecte de reflexió quan va venir el senyor Pablo de Greff al Parlament, vam parlar del cas de Lluís Companys, i ell estava realment, el desconeixia els detalls, desconeixia la literatura, desconeixia inclús el tema de que era un president a l'exili, li va frapar moltíssim la història, li vam lliurar una còpia de la querella on s'explica tot el relat fàctic i especialment un paràgraf que nosaltres vam incorporar a la querella, a la part fàctica, recuperant la labor dels historiadors, que jo els volia llegir. És en el llibre El president Companys afusellat, Benet, de forma visionària, descriu el panorama d'impunitat i la necessitat de reaccionar de forma compromesa acudint a la justícia del dret internacional. I ell diu, Franco fou doncs un criminal de guerra, cal dir-ho perquè és veritat, per tant, hauria hagut de ser jutjat per un tribunal penal internacional una vegada acabada la Guerra Mundial. No ho fou per raons òbvies, com no pot ser jutjat avui, com tampoc avui no és possible revisar la causa contra el president Companys ni contra les dotzenes de milers que existeixen contra altres persones. Per què? Qui hauria de formar els tribunals que revisessin aquests milers de causes? I sota quina legislació es faria la revisió?
Tampoc no té cap sentit reclamar l'anul·lació de les sentències. En canvi, sí que és possible crear una comissió de juristes i d'historiadors de reconegut prestigi que elaborin un informe rigorós i ampli sobre la realitat d'aquesta repressió de la postguerra a Catalunya. L'informe resultant seria com l'acte d'acusació que s'hauria degut de presentar davant el Tribunal Penal Internacional i que, en cas de no fer-ho possible, es presenta davant l'opinió pública. A mi em va frapar molt quan vaig llegir aquest paràgraf, perquè és evident que per avançar davant la impunitat del que ha representat el franquisme a Catalunya i a l'Estat, aquesta capacitat d'ajuntar els esforços dels historiadors amb els esforços dels juristes a l'empar de la legalitat internacional és la propera estació. És la propera estació. I en aquest cas, de vegades s'ha mal interpretat aquest paràgraf del doctor Benet, volent d'alguna manera dir no calia anul·lar, no, és que no es podia anul·lar. La prova és la feinada que s'ha vingut fent aquests anys i que no s'han anul·lat els judicis i que a més no hi ha hagut una reparació des del punt de vista jurídic, perquè el nostre marc legal encara és la conseqüència també d'aquest franquisme. I aquesta és una afirmació que la diu ja Nacions Unides. No és ideologitzada, no és una visió crítica respecte a la transició. Podem dir que és una afirmació rigorosa, reconeguda pel relator de memòria històrica, en aquest cas que treballa entorn a les persones desaparegudes forçoses i que analitza el compliment dels convenis que protegeixen i garanteixen la cooperació de les persones forçoses desaparegudes, i que a l'empar d'aquests convenis va venir aquí a fer aquests informes, segurament després a la cloenda el director del memorial s'hi referirà. Són dos informes que marquen les pautes del que hauria de ser la nostra tasca política i jurídica a partir, doncs, a partir d'ara. I jo el que espero és que, més enllà del reconeixement i de les necessàries jornades i de la feina que s'ha vingut fent tots aquests anys, algunes persones com el doctor Figueres d'una forma absolutament dedicada i en alguns moments aïllada, no? Ara es converteixi en raó política i en raó social col·lectiva, no? I que per tant sigui un convenciment democràtic, transversal, no ideologitzat des del punt de vista de partits o d'esquerres o dretes, sinó que sigui un patrimoni democràtic en el qual, a partir del qual nosaltres podem créixer com a país i com a societat, no? I tenim la sort que jo penso que estem en un moment particularment privilegiat de la nostra història i amb una societat civil absolutament compromesa per fer passes endavant. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta aportació. Passo la paraula a la professora Mirta Núñez. Bienvenida, Mirta. Buenas tardes. Muchas gracias al Memorial Democratic, muchas gracias al profesor Figueres y muchas gracias a ustedes por estar aquí y no en otros avatares, en otros deberes. Yo he trabajado sobre todo represión y también el ámbito de la represión franquista y también el ámbito de la propaganda. Y diríamos que el drama, la tragedia de Luis Companys entra de lleno en ese programa por parte de los insurrectos, de los franquistas, de generar una masa de opinión absolutamente de escarnio, que le llamaríamos de escarnio y vilipendio, sobre los que habían sido vencidos durante la guerra y los que estaban en el exilio o estaban en el exilio interior o estaban perseguidos y en la clandestinidad. Creo que está perfectamente enlazado con lo que aquí se ha expresado y estamos hablando, o el punto de partida sería esta piedra angular de lo que fue la estrategia de exterminio del franquismo. No solamente era una estrategia cuantitativa, que hoy en día pues tienen unos valores muy importantes, ¿no? De 120.000 personas en todo el Estado,
sino también cualitativa. Es decir, era muy importante el llevarse por delante personalidades políticas desde el ámbito local al ámbito gubernamental. Alcaldes, concejales y cómo no, miembros de los gobiernos autonómicos, miembros del gobierno del Estado. Y entonces, en ese terreno, yo creo que lo más representativo, yo le llamaría piezas de caza mayor, sin que con ello quiera frivolizar sobre este tema ni mostrar falta de respeto que me merecen la máxima y creo que eso es indiscutible, ¿no? Y estas piezas pues tienen tres personalidades claves, como sería por supuesto el profesor Luis Companys, también Julián Zugazaigoitia y un tercero que en fin, quizás sorprenda, que es Manuel Azaña. Y empiezo, como mis colegas y mis compañeros aquí presentes pues ya han hablado de Companys, Julián Zugazaigoitia, ministro de Gobernación, fue fusilado y está enterrado en el cementerio de Madrid. Manuel Azaña, ¿por qué entra en esta triada trágica? Bueno, pues realmente Manuel Azaña tuvo la suerte adversa, la suerte discutible de morir justo antes de que sus captores, que era en paralelo a lo que sufrió Companys, ¿no?, miembros del gobierno esbirro de Vichy, pues fueran entregados a Franco para hacer un teatro de títeres, para ser escarnecidos públicamente y utilizados por la propaganda. Como murió antes, pues no se pudo concluir todo este proceso. En consonancia con lo que aquí se ha mencionado, me parece muy importante el llevar adelante un proceso para ilegalizar los consejos de guerra franquista. Ya sabemos que han sido declarados ilegítimos, cómo no, pero hay que ir un paso adelante, aunque, como nos enseñaba Josep Cruáñez, pues el tema está bastante paralizado. ¿En qué medida? En la medida que los insurrectos y luego los vencedores, tenían muy en pro que su acción era una acción legal. Y todo y gran parte de la propaganda del régimen buscaba esa legalidad y subrayar que todo se hacía dentro de la legalidad, lo cual para todos, cuando por fin se logra, ¿no?, sacudirse del estado de la dictadura, pues indudablemente queda muy, muy claro que era una acción que pisoteaba los principios básicos de toda civilización. Los insurrectos, pues lo que hacen es reinterpretar la legalidad. Ni siquiera se molestan en crear una nueva legalidad de inmediato, sino simplemente reinterpretarla y utilizarla para sus propósitos. Diríamos que tenía la bandera de dura lex, sed lex, dura ley, pero ley. Y con este lema pues llevan adelante todo ese proceso de desmontar, de destruir el prestigio de las personas y también físicamente a las personas. Creo que es fundamental que llevemos adelante, que defendamos esa salida de la legalidad de todo el aparato jurídico franquista, utilizado en el franquismo, y que quede claro que simplemente fue un arma, una tramoya, ¿no? Fue una tramoya de teatro para justificar su acción devastadora sobre el país. Gracias. Muchas gracias, Mirta, por esta aportación. Sí que querría añadir que si hablamos de trofeos,
hubo otro ministro catalán que también fue capturado, traído y fusilado, que es Joan Peidó y Belis, como ha explicado muy bien el profesor Balcells en su estudio. Vamos a empezar el coloquio, tenemos 20 minutos para ello, y sí que querría situar un acuerdo, el acuerdo franco-mexicano. No recuerdo la data, pero sí que lo podría ubicar. 23 de agosto del... Exacto. Este acuerdo es el que posibilita que Azaña esté con la bandera mexicana cuando quería la bandera republicana en su féretro. Creo que este acuerdo puede jugar un papel en la matización de la destrucción de las argumentaciones, de como ha explicado muy bien el advocado Codoanyes, de este estado campamental de Serrano Súñer, de esta justicia a l'inrevés. Y que seguramente esta unión que aludía la diputada Calvet de historiadores, advocados y políticos puede portar algún elemento que sigui un sotrac, como ya volían los catalanes exiliados, como el presidente del Centro Català de Santiago de Chile, que volía portar a los tribunales internacionales. Bé, dit això, vostès tenen la paraula si hi ha alguna qüestió que es vulgui fer. Endavant. Volíeu? No, no soy jurista, pero siempre intento utilizar el sentido común para situarme. Hay un problema de fons, y el problema de fons es el siguiente. Nosotros hemos legitimado el franquismo. Nosotros somos responsables de que avui el gobierno español diga que no cal restituir res, porque de alguna manera somos responsables o corresponsables de haber legitimado, digo legitimado, el franquismo. Porque el franquismo no tenía legitimidad democrática, y eso em sembla que tothom estarà d'acord. Y el que em preocupa y el que em plantejo, y sería la pregunta que us faría, sería, desde la perspectiva que hem legitimat el franquismo a través de una transición democrática, ¿cómo podem demanar ara nosaltres, es decir, carregant-se la legitimidad que hem aprovat nosaltres? En el fons, la pregunta sería, si nosaltres en aquest moment reclamem la nulitat d'un judici sumaríssim militar que va ser evidentment il·legítim, il·legal, per tot el que heu dit vosaltres, perquè no van utilitzar ni la mateixa llei, sinó la seva interpretació que van fer en el seu moment, com ara podem demanar nosaltres, és a dir, des del moment que hem legitimat el franquisme, assumint part de la seva idiosincràsia durant 40 anys i traspassats a 37 anys ara de democràcia, com podem demanar, és a dir, que restitueixi algo o que s'anuli algo que hem aprovat nosaltres mateixos? Si em permet, jo li diré que, aviam, des d'un punt de vista jurídic no estic d'acord que haguem d'interpretar que la Constitució del 78 com una legitimació del franquisme. Des d'un punt de vista no ho entenc així. I després hi ha una cosa que no hem de caure en relació amb la intervenció que ha dit la senyora Núñez, en el sentit de que de quina manera els franquistes utilitzaven la llei, com una mena de goma que s'estirava i s'arronsava i que allò donava per tot, allò que diuen el paper lo soporta todo. Doncs. I llavors no hem de caure precisament en aquesta situació. I no hem de pensar que l'estat de dret i el dret és una qüestió, diguem, pràcticament d'interpretació política i d'interpretació segons ens ve i ens vena des d'aquest punt de vista. I per això jo he volgut fer referència en aquestes interpretacions que fa el Tribunal Suprem, perquè és una barbaritat jurídica. O sigui, si estem en un estat de dret, no pot ser, diguem, que es diguin totes aquestes qüestions. I un dels documents que n'ha fet, que també s'ha fet referència, és el que diu les Nacions Unides. O sigui, el que diuen les Nacions Unides
desmonta moltes interpretacions que es fan aquí els tribunals, perquè, per exemple, hi ha qüestions pendents com la reclamació de patrimonis. I les Nacions Unides i els tribunals diuen: "No, no, escolti, ha prescrit, ha passat tant de temps i tal." Bueno, si ha passat tant de temps és perquè l'Estat ha impedit que no es fes una altra cosa, no perquè la gent no hagi reclamat, sinó que no s'han posat els mitjans per fer-ho possible. Però les Nacions Unides amb aquest informe està dient: "Escolti, vostès encara tenen pendents la reparació, la justícia i la veritat." I la justícia, entre altres coses, hi ha un apartat, diu: "Han de valorar les alternatives i privar del defecto les disposicions de llei amnistia que obstaculitzen tota la investigació d'excessos a la justícia." I parla també de la qüestió de la possibilitat de l'anul·lació dels processos. O sigui que, aviam, no, en aquest moment, des del punt de vista aplicant el nostre dret i aplicant el dret internacional, que és les Nacions Unides, doncs, el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics, sobre el que es basa aquest informe de les Nacions Unides, estan pendents aquesta qüestió i estan pendents aquests principis. I, per tant, s'han d'analitzar el que es va fer llavors, no només des de la perspectiva d'ara, perquè és que molta de la interpretació que es fan als tribunals o que comúment els que diuen ho hem d'aixafar tot o ho hem de deixar estar, sembla com si anteriorment al passar aquests fets no hi hagués cap mena de legalitat, no hi hagués cap mena de principi jurídic i, per tant, que bé, es va partir de zero, el franquisme va muntar tot allò i a partir d'aquí. No, no, és que es van vulnerar principis de dret anteriors que fan, no són els principis d'ara que fan il·legals, il·legítims i nuls aquells judicis, sinó l'aplicació dels principis anteriors que estaven vigents en aquell moment. Per això el franquisme, quan va acabar la guerra, van encarregar amb un grup de juristes un informe que en deien "Informe sobre la legitimitat del règim franquista", que és molt curiós, que ells mateixos es van fer un informe dient que eren legítims. I llavors és molt curiós analitzar aquest informe perquè, entre altres coses, diu: "Escolti, és que a nosaltres la república va vulnerar la legalitat republicana i, per tant, no ens va tocar més remei a intervenir per qüestions d'ordre públic i tal, i imposar l'estat de dret una altra vegada." Bé, doncs la conseqüència d'això era un estat d'excepció per tornar a lloc tota la legalitat republicana, no? I llavors per què doncs no van aplicar aquesta legalitat republicana que diu que van defensar? O sigui, aquest informe de fet referma ben bé la il·legitimitat jurídica d'aquest règim. Per tant, jo penso que el que ho hem d'enfocar és des d'aquest punt de vista, i per tant des d'aquest punt de vista hem estar pendent, i ens ho diu les Nacions Unides, estar pendent el fer justícia, el jutjar crims del franquisme que encara puguin ser jutjats, perquè pensem que el franquisme va durar fins l'any 77, i després anul·lar aquests processos, que és un dret, no és una qüestió política, no és una qüestió simbòlica, és un dret de les persones, és un dret dels familiars d'aquestes persones que van ser jutjades, que veuen com els seus pares i els seus nets, i això jo m'ho he trobat perquè m'ho han vingut a consultar. I diuen: "Escolti, com ho podem fer perquè el meu pare, el meu avi, que els van jutjar i els van condemnar a mort, no segueixin quedant davant del dret i davant dels tribunals com a criminals?" Doncs això és un dret que es pot fer, que s'ha fet, que hi ha mitjans i que les Nacions Unides ens recorden que l'Estat espanyol ha de fer aquests deures. Sí, jo estic bastant d'acord amb aquest plantejament. És a dir, jo penso que aquí hem de fer una autocrítica. És a dir, s'ha de fer una autocrítica des dels actors polítics democràtics, jo no diria del 78, però podríem dir del 88, quan la democràcia estava assentada, no? De fer ús dels exemples, sobretot de superació del nazisme i del feixisme a Itàlia, per fer aquí un esforç més intens en fer una política de memòria històrica i de, diguem, de cessament de la impunitat en termes democràtics més solvents, no? Això fins fa molt poc, aquests informes ens han servit molt, perquè fins fa molt poc era absolutament impossible plantejar aquests temes perquè se sentien ofesos tots els protagonistes de les polítiques de memòria històrica en aquest país, tots.
entre altres perquè havien orientat tot cap a un tema doncs, de recuperació de llocs, no? De recuperació d'història, però no de responsabilitats jurídiques i no de responsabilitats ni de dignificació de les víctimes. Tenim els mapes de fosses fets, no hi ha fosses obertes, tenim registres de persones desaparegudes a Catalunya, no? 4.600 famílies que han anat al registre a demanar la restitució de la seva i no s'ha articulat. Això perquè és molt llarg d'explicar. Jo crec que en part ha sigut perquè el franquisme també va ser recolzat internacionalment. I per tant, amb aquest recolzament internacional del franquisme, perquè els americans doncs, es van quedar on es van quedar, el règim democràtic diguem posterior, amb aquesta no ruptura, sinó amb una transició que per als que la van fer doncs, resultava aparentment modèlica, va significar el silenci i la impunitat. I ara, i això ho dic perquè ho he pogut comprovar, diputats alemanys doncs, de la nostra generació estan absolutament atònits del que ha succeït aquí. És a dir, quan tu els hi expliques què és el que ha passat, quan tu els hi expliques doncs, quan es va enterrar a Fraga Iribarne tot el que es va organitzar, clar, no podien creure el que els estàvem explicant. El mateix relator, parlant, va dir claríssimament que ell no podia entendre com Europa havia consentit doncs, tants anys d'impunitat franquista. No? Perquè, clar, això se sabia més quan estàs més a prop. Clar, jo penso que ara la història és important, però el més important és saber què farem a partir d'ara. És a dir, a partir d'ara, a partir d'aquesta presa de posició, com deia el Pep, tan clara de Nacions Unides, què ens toca fer? No? Què ens toca fer? I aquí jo penso que l'articulació de mecanismes molt més efectius per la reparació de les víctimes des del punt de vista de la dignificació de l'obtenció de les persones, del coneixement, de la localització i també de la dignificació, el fet de poder anul·lar els judicis. Penseu que quan es va aprovar la llei de memòria històrica, això, el diputat Joan Tardà sempre em diu que ho recordi, l'únic que va estar en contra d'aquella llei de memòria històrica va ser Joan Tardà. És a dir, tota l'esquerra estatal va estar d'acord amb la llei de memòria històrica, sabent que era on es podia arribar, però que aquella llei vulnerava normativa internacional, perquè no estava feta a l'empar del compliment estricte dels convenis internacionals. La política va arribar fins a aquell moment, però no es va produir un debat jurídic perquè no es va arribar a les institucions globals, de governança global. No es va arribar. I ara jo penso que això marca un abans i un després i és evident que aquí a Catalunya la connivència amb el franquisme de part de la nostra societat civil doncs, també ha deixat una petjada que ha fet que d'aquest tema que havia de ser estrictament jurídic, i us poso l'exemple de les dues mocions que amb aquests temes s'han aprovat al Parlament de Catalunya a la desena legislatura. Al final es va assolir una transversalitat política, però havíem de cuidar molt la redacció, parlar poc de república, és a dir, havíem de parlar de dret. Havíem de parlar de dret i ja ens hem posat d'acord parlant de dret, parlant de convenis internacionals i parlant de la vigència i el caràcter vinculant dels informes de Nacions Unides. No? Però jo penso que aquesta és la realitat que nosaltres tenim i bueno, de la qual hem d'aprendre. No? Moltes gràcies. Per als que volen filar prim, hi ha un episodi que pot ser diàfan, com la llum que ens il·lumina, que és el Mar Cantàbrico, un vaixell que va ser capturat per les forces navals franquistes i que portava de Mèxic uns ciutadans mexicans que no havien desembarcat a terra espanyola franquista a Galícia i que van ser afusellats. Per tant, si volem filar prim, si hi hagués una demanda d'aquests familiars, que hi ha un investigador mexicà que hi està treballant, d'aquests familiars, d'aquests nois mexicans que no havien desembarcat, insisteixo, per tant, la posició és diàfana i que van ser afusellats. El dret internacional, què pot dir al respecte? Estem fora de calendari, de temps, no? No sé si... Doncs, però breu i breu la resposta, també. Bé,
S'ha citat en Josep Benet i col·laborat amb ell amb alguna cosa, havíem parlat bastant perquè jo mateix amb el professor Pere Gabriel vam fer un llibre sobre en Joan Peiró, que s'ha citat molt per parlar de companys, i de Josep Benet s'ha llegit aquests paràgrafs del llibre dedicat a companys, quan diu que creu que no es pot fer la revisió dels processos o l'innovació, però jo pel que havia parlat amb en Josep Benet no només ho deia, potser, perquè la legislació actual no ho permet, sinó perquè ell creia que no s'havia de fer. Ell creia que no s'havia de fer. Era una opinió, evidentment respectable l'opinió dels que creuen que sí. Ell creia que no es pot tirar enrere, que és fruit d'un moment, que allò va fer un règim, evidentment, dictatorial i feixista, com no règim franquista, que jo crec que no, la democràcia actual no ho ha legitimat. Diria fins i tot que la llei de memòria històrica condemna el franquisme, però deixant això, a part, Benet considerava que cada quedar clar que aquell règim va fer assassinats, la frase que era de Franco, criminal de guerra, que va fer servir per presentar el llibre per buscar un titular i buscar un impacte, doncs els fets són aquells, no podem tirar enrere, evidentment els fets no podem, les sentències de mort s'han produït, no podem tornar a la vida de les persones, evidentment el pas del temps que tampoc ho permetria, no? I ell creia que no s'havia de fer, que havia de quedar marcat que aquell règim havia fet uns assassinats i que això estava aquí. Clar, jo entenc que es pugui demanar per raons morals, per raons polítiques, potser fins i tot per raons jurídiques. Però, no sóc jurista, però crec que el fet ja hi és, el fet s'ha produït, no. I per raons històriques crec que és bo que les coses potser quedin com quedin. Quedi retratat cadascú com pel que va ser, pel que va passar. Res més. Qui adreça la pregunta? Algú vol fer algun comentari? No, jo aviam, jo en aquest sentit no sóc d'aquest parer. O sigui, una qüestió és el que plantejava Josep Benet, és a dir, fem una comissió de la veritat en el sentit que s'estudia, quedi ben dictaminat, què va representar el franquisme, les barbaritats, etc., què va fer i què va deixar de fer. I una altra cosa és un dret, que a més ens ho diu les Nacions Unides. Diu, l'aplicació del dret internacional i dels principis dels drets fonamentals de les persones dona, quan un estat surt d'una dictadura, hi ha una obligació de l'estat nou democràtic que supera aquesta situació de fer unes polítiques, diu, de veritat, justícia i reparació. Les víctimes tenen dret a aquesta reparació. Una de les barbaritats més grans de l'aplicació de la llei d'amnistia, a banda d'interpretar que no afecta i afecta en els delictes del franquisme, cosa que les Nacions Unides diu que no, és que obvia absolutament els drets de les víctimes. Jo em pregunto, sempre m'he preguntat, si es va amnistiar en els franquistes que havien comès crims, d'acord, que no tenen dret les víctimes amb una reparació? Clar. És que no tenen res a veure. I les Nacions Unides ho diu, tenen dret. I tenen dret a la justícia. I per tant, la justícia és un fet que no es pot obviar pel temps que hagi passat. I a més ho diu, que en cas de crims contra la humanitat no prescriu els delictes, no prescriuen. És una qüestió que actualment s'ha avançat des del punt de vista de dret internacional amb aquest fet. Els crims de lesa humanitat, els crims contra la humanitat no prescriuen. I per tant, per temps que hagi passat, hi ha el dret de fer-ho. Evidentment, tothom és molt lliure de fer que en el seu cas personal digui, escolti, a mi ja m'està bé i jo ho vull així. Però hi ha perfectament el dret, les persones tenen el dret a buscar aquesta justícia, sobretot perquè han sigut actes de crims contra la humanitat. I per tant, s'han de diferenciar, jo penso, les dues qüestions. I no podem passar per alt això, perquè a més la comissió aquesta, fixeu-vos, té un nom molt clar. Diu, informe del relator especial sobre la promoció de veritat, justícia i reparació i les garanties de no repetició. Perquè diu, aquestes polítiques han de servir en aquests estats per assentar la democràcia i per possibilitar que aquests fets mai més es tornin a repetir. Gemma. És això. Sí.
Hi ha, a més, una consideració a afegir, i és que el fet de que la justícia universal hagi crescut els últims anys en termes d'eficàcia, o com a mínim de simbòlica eficàcia, perquè s'han obert processos, parteix del caràcter de que no prescriuen aquests delictes. És a dir, són crims contra la humanitat que no prescriuen. Pel que fa a la tramitació de la querella argentina, jo crec que és important saber, perquè aquí hi ha hagut molt d'esforç a tot l'Estat de persones que s'han volcat a col·laborar-hi i a donar dades, i hi ha hagut unes diligències que s'han demanat, perquè clar, els responsables d'aquells crims, molts, evidentment, no hi són. Però hi ha hagut gent que encara viu que ha impedit la investigació o ha impedit de forma activa aquesta reparació. Concretament, hi ha exhorts per prendre declaració, per exemple, el senyor Martín Villa, i han estat, la seva tramitació ha estat denegada pel govern de l'Estat. Denegada, tot i un requeriment d'una jutgessa argentina a que siguin efectius. Per tant, en la tramitació de la querella argentina, que hi ha molts detalls i avui no és el tema, però ja es posa en evidència aquestes dificultats d'ordre polític al nostre context per poder donar-li respostes a l'exigència de la justícia universal. Moltes gràcies. El tema, com veiem, porta cua, i el més interessant és que seguida. Per tant, passo la paraula, rellotge mana, al director del Memorial Democràtic, el senyor Jordi Palau Lobertes. Moltes gràcies, doctor Figueres. Bon vespre a totes i a tots. Seré molt breu perquè lògicament és l'hora que és, porten l'estona que porten al llarg de tot el dia doncs, donant voltes en torn de la figura del president Companys, i una mica seguint les paraules que han pronunciat els companys de taula, jo crec que la millor manifestació justament de la importància i de la rellevància que té aquest acte és justament fer honor a la figura de Companys. Faré una cloenda molt breu, però almenys per enllaçar amb algunes coses que crec que tenen importància de les que s'han dit. De fet, aquests informes de Nacions Unides al que es feia referència, tant el relator especial de Veritat, Justícia, Reparació i Garanties de No Repetició, com el propi de Tortures, fan referència a dos eixos fonamentals que ja s'han dit, veritat i justícia. Jo crec que va ser molt important en aquest cas, que tant en aquest cas el Poder Legislatiu Català, el Parlament de Catalunya, com diferents organismes del govern de la Generalitat tinguessin, i a més també membres de la societat civil, hi havia moltes entitats, per exemple, del Consell de Participació, del Consell Assessor i de la Junta, pròpia Junta de Govern del Memorial Democràtic, reunits amb el relator, el fet de proveir de tota aquesta informació, documentació, etc, de la societat civil, dels crims que es van realitzar, de la situació que s'ha viscut durant la Guerra Civil i durant la llarga dictadura franquista, va possibilitar realment la potència d'aquests informes importants. Vaig tenir l'ocasió de sentir la presentació de l'informe del relator especial de Veritat, Justícia i Reparació després de la seva presentació pública, diguem, el juliol-agost de l'any passat. I vam ser, diguem, en aquest cas, els únics representants de l'Estat espanyol, fora del representant plenipotenciari de l'Estat espanyol, que no li va semblar gaire bé que estiguessin presents altres que no fossin directament de l'Estat espanyol, com es poden imaginar. Doncs la resposta que va fer l'Estat espanyol en aquesta presentació per part del relator no només va ser decepcionant, és que manifesta de forma clara com es pren, en aquest cas, els representants de l'Estat espanyol, i dic així, representants de l'Estat espanyol, perquè és així com es presentaven en aquella institució, amb el desconeixement i la voluntat manifesta de no complir amb la normativa internacional. Amb despreci absolut amb el relator especial de Nacions Unides, que li estava dient, d'acord amb els principis internacionals, el que s'havia de fer. I això va quedar després confirmat amb una resposta oficial. Jo crec que és important posar aquest accent. La resposta oficial de l'Estat espanyol a l'informe del relator sobre tortures diu
pràcticament de forma literal i utilitza la paraula amnèsia. I ve a dir, i en aquest cas coincideixen les dues presentacions, que venen a dir a Nacions Unides és que vostès no saben el que ens va costar construir la transició a la democràcia. I com no ho saben i ho desconeixen, nosaltres som els que sabem què vam haver de fer i el que vam fer va ser el millor que calia fer. I per tant, i ho diu amb clau d'any 2015, i per això ho poso amb aquest èmfasi, encara avui, allò que es va fer, encara avui, any 2015, les polítiques de l'Estat espanyol són d'amnèsia. Literalment utilitza aquesta paraula. Bé, doncs per part de Catalunya, les polítiques públiques que es duen a terme tant a nivell del Parlament de Catalunya com a nivell de govern, com a nivell d'organismes autònoms, com pot ser el propi memorial, són justament de memòria en la línia de veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició. No només per les aprovacions, diguem, de les lleis, etc, etc. Acabo fent esment a dues coses. Es feia referència a les iniciatives de justícia universal i d'aquest important procés de justícia universal davant dels tribunals argentins d'acord amb aquest principi. I és que recordem que això fa uns anys va ser justament a l'inrevés. Van ser els tribunals espanyols, d'acord amb aquest mateix principi de justícia universal, que van investigar les denúncies i querelles interposades per víctimes argentines i gràcies a aquest procés, això és rellevant i és conegut de tothom, el que potser no coneix tothom és que precisament gràcies a aquest procés de justícia universal dut a terme davant dels tribunals espanyols, la justícia argentina primer, Tribunal Constitucional, i després el poder legislatiu argentí va anul·lar de ple dret les lleis d'amnistia i de punt i final. Per tant, poder legislatiu argentí i poder judicial argentí. Per tant, això es va produir a l'Argentina, encara no s'ha produït a Espanya. Estem en la situació inversa. Hi ha una investigació d'un tercer estat respecte dels crims que es van cometre aquí durant la Guerra Civil i el franquisme. Doncs encara és hora que el poder legislatiu espanyol o el poder judicial espanyol emeti algun tipus de resolució en la mateixa línia que van fer en aquest cas els tribunals argentins. Però és que s'ha produït molt darrerament la manifestació de com es pren l'Estat espanyol els convenis internacionals dels quals en forma part. Alguns d'ells, cal recordar-ho, signats i ratificats durant el període franquista. I és que s'acaba d'aprovar en aquests últims temps una modificació de la llei de justícia universal, la llei orgànica de poder judicial, en el que d'alguna forma es carreguen absolutament la justícia universal, però és que s'incompleix els tractats bàsics de dret internacional. Què diu la Constitució? Tant que s'esmenta la Constitució i l'aplicació de la legalitat, la Constitució diu que els tractats internacionals, un cop ratificats per Espanya, s'integren en l'ordenament jurídic espanyol i hi ha un procediment per la signatura i un procediment per la ratificació en el que intervé el Parlament espanyol. Bé, doncs de la mateixa manera que hi ha un procés per la signatura i per la ratificació, hi ha un procés per la dessignatura i la desratificació. I amb una llei d'un article d'una llei orgànica s'han carregat tots els tractats internacionals dels quals en forma part. Genocidi, convenis de Ginebra, convenció de la tortura, etc, etc. Per tant, això està passant l'any 2014-2015. Això és el que està succeint. Acabo almenys fent referència a dues resolucions que hem aprovat recentment, una a nivell de govern i que té directa relació amb el president Companys en relació a la proclamació per primera vegada del Dia Nacional en memòria de les víctimes de la Guerra Civil i la dictadura franquista, en el que es fa específica referència a que s'escull aquest dia en la doble qualitat, i jo crec que és una de les coses que s'ha tractat al llarg de la jornada d'avui, de la persona de Lluís Companys com a víctima, ella personalment, i de la persona del president Companys representant institucional en el que va ser una institució represaliada en el seu conjunt,
una institució que en el seu conjunt va anar a l'exili i una institució que en el seu conjunt, en última instància, en la persona del seu president, doncs va ser afusellada amb el que representa realment, però també simbòlicament. I l'altre document, i aquest és de la setmana passada, és un acord de la Junta de Govern del Memorial Democràtic que entre moltes persones, diguem, que en formen part significades, diguem, de les institucions catalanes, vull recordar que està composada per un membre designat pel Parlament de Catalunya de cada grup polític en presència, en aquest cas a la desena legislatura. Doncs es va aprovar un document, jo diria que bastant clar, per consens, i vull recordar que estan presents tots els grups polítics, excepte en aquest cas Ciutadans, que no va designar cap representant, però tots els altres grups polítics doncs estaven representats i es va arribar a aquest document per consens. I vull honorar simplement, perquè és així, el Parlament de Catalunya des d'antic que fa aquest reclam i manifesta aquesta preocupació en diferents resolucions des de l'any 89, l'any 89, l'any 90, l'any 2002, per dir algunes últimes, 2008, 2012 i 2013, la Gemma Calvet en feia referència. I es manifesta de forma diferent els diferents moviments que es van produint en l'ordre estrictament jurisdiccional. Que es revisi. Bueno, finalment s'arriba al convenciment des del Parlament de Catalunya que la via de la revisió ha quedat absolutament obsoleta, malgrat les esperances que es produeixen diferents resolucions, i per això, en aquest cas, la Junta de Govern doncs decideix doncs de forma clara, i prefereixo llegir-los perquè fa referència explícita al president Companys, diu: petició de nul·litat del judici al president Companys i resta de processos i resolucions judicials i administratives. I es diu: reclama l'adopció de les accions polítiques, legislatives i jurídiques en la consciència, dèiem l'exemple d'Argentina, que ha de ser una resolució legislativa del poder legislatiu, perquè el poder judicial diu que aplica la llei, doncs que hi hagi una llei que l'obliguin a aplicar el que tothom volem. Que s'escaiguin per la declaració de nul·litat de ple dret i o el cessament de qualsevol pervivència d'efectes jurídics del judici i condemna a mort del president de la Generalitat, Lluís Companys i Jové, i vam afegir, així com dels processos penals, civils i o administratius i les seves respectives resolucions endegats per la dictadura franquista contra milers de persones, i adoptar les mesures legals oportunes per rescabalar moralment i recuperar la dignitat de totes les persones. I estàvem pensant no només en les persones executades, que en van ser moltes, sinó també moltes altres que van patir d'altres processos en el que elles personalment, però també les seves famílies, van quedar afectades. Estem parlant de depuracions, mestres, metges, advocats, metgesses, advocadeses, etc. I per tant, processos administratius que van tenir un impacte en la vida de les persones, malgrat no ser executades, diguem, físicament, però van ser executades simbòlicament o impedides inclús de realitzar la seva pròpia professió. I acabo simplement amb que en aquest document també es condemna oberta i clarament el franquisme, una condemna al general Franco i al règim dictatorial, i es fa referència, de fet, al que s'ha fet, ha estat una llista de banda, això que deia doncs el doctor Benet, no? Convindria fer, etc, doncs almenys llistem les violacions fonamentals de drets humans que d'alguna manera poden considerar-se d'acord amb el dret nacional i sobretot amb el dret internacional, fent referència específica als assassinats sistemàtics i als consells de guerra il·legals, il·legítims i injustos. Bé, em semblava que almenys donar aquests dos detalls d'alguna manera acompanyava simplement el que els ponents d'aquesta tarda doncs també han pogut explicar. I en última instància, doncs, per cloure, doncs, agrair en especial doncs, al Centre d'Història Contemporània de Catalunya i a la Societat Catalana d'Estudis Històrics i al propi Memorial Democràtic de poder haver realitzat conjuntament aquesta institució, i molt especialment l'agraïment doncs, al doctor Figueres per tota l'empenta
per poder realitzar doncs aquestes jornades amb la més alta, diguem, consideració justament a la persona i al president Companys. Moltes gràcies.